Molt bona nit, benvinguts a esta segona jornada de l'Eurolliga masculina de bàsquet, grup C, partit que enfronta al conjunt de l'Olympiacos i al Pamesa València. Un partit que, tot siga dit, es jugarà no a la canxa habitual d'on Olympiacos disputa la Lliga grega, que és el Palau de la Pau i l'Amistat d'Atenes, sinó ho fa a uns 6 quilòmetres d'Atenes, concretament al Pireu, considerat el port natural d'Atenes, al Coridalos Sports Hall, amb capacitat, com poden veure, per al voltant, no més allà de les 2.500 persones. Un Olympiacos que arriba a esta segona jornada després d'haver perdut en el primer partit davant l'Slas Brocla per 82-80, i el Pamesa València, que recorden, arriba després d'apallissar a la Benetton per 89-64. Isma, això és un arma, diríem, de doble fil, no? Sí, en dos equips que de pront i de repente es troben en un moment en el que el partit se fa important, no? El Pamesa, perquè Olympiacos no sols guanyar li permetrà estar en dos partits guanyats, és un molt bon començament, sinó perquè apartaria un dels possibles candidats a estar entre les quatre places, sobretot després de que l'Slas Brocla Polak, que potser comptava menys, hagi guanyat els dos partits i s'hagi afegit als cinc que més possibilitats tenien per a classificar-se. Així és, i fonamentalment també diverses qüestions que anirem contant-los al llarg de la transmissió, i dic qüestions fonamentals com que Olympiacos ha canviat fins a 9 jugadors de la darrera temporada, fins i tot l'entrenador Lefteris Subotic, que estava la darrera temporada, mitja temporada al PAOK i després com a seleccionador d'Eslovènia. És un equip molt canviant. Bueno, tots podem recordar, perquè Olympiacos va jugar l'any passat a València en el partit de presentació de la temporada en la Font de Sant Lluís, que no va deixar molt bona imatge, que el Pamesa el va apallissar, però que després va perdre la seva classificació en l'últim partit jugat en este camp contra el Futbol Club Barcelona, i el Barcelona va guanyar pràcticament en l'últim sospir, sí, el partit. Així és, es podem dir que ja s'han disputat tres partits d'este grup C, que són l'Efes Pilsen 69, Asvel Villervan 44, Benetton 92, Tau 99 i Alba Berlí 53, Slas Brocla 67, amb la qual cosa l'Efes Pilsen en companyia de l'Slas Brocla són líders en dos partits i dos victòries. Tenim el 5 per part de Pamesa, Montequia, Kamerich, amb Oberto, Luengo i Tomasevich. Harisis, Goreng, Janozakos, Bagaric i Volkovitsky. 5-6-9. Vem que, de moment, en el començament, dos jugadors bàsics importantíssims en Olympiacos no estan en el començament, com són Jurak, l'eslové Jurak, i el base Diamandopoulos. Així és, ho fan Harisis, Goreng, Milasi, ja ho diré, Milisavellic, Volkovitsky i Bagaric. Són els cinc per part d'Olympiacos que posa Lefteris Subotic sobre la pista. Ahí tenim Subotic, que és nascut a Eslovènia, té 47 anys, però té també la nacionalitat grega. Un home que com a jugador va estar al Robotiki des de l'any 1972 al 76, després jugar a l'Olimpia de Ljubljana, i en el 1983 fitxar a l'Aris, on va acabar com a jugador. Després, en el 1997, fitxar com a entrenador en Panathinaikos, d'ahir va anar la temporada 99-2000 a Panionios, en la 2002-2003, la passada, ja els hem dit, al PAOK, i a mitjà temporada se n'anà com a seleccionador d'Eslovènia per a preparar l'europeu. Com a curiositat, està casat amb una eslovena que li diuen Bàrbara i té tres fills. Ja no entrem en més detalls tampoc, que no fa falta. En principi, avui Paco Olmos opta per Kamerich d'eixida, no? Sí, bueno, opta, pues, com les últimes temporades, no? Per un equip que puga marcar un bon nivell defensiu i per alçada, no? Vem ara abraçar-se a Sandro Avio i a Liadelis, no? Estan els jugadors tots, pues, bueno, recordant la temporada passada. Jo crec que
Olympiacos vol també de començament jugar un equip que puga marcar un... A millor no en el seu millor 5, sabent que Pamesa tampoc comença mai en el seu 5 més fonamental, no? De fet, per això dic que probablement la no entrada de dos jugadors com Jurak i Diamandopoulos, que són dos jugadors de més capacitat ofensiva, i sobretot Diamandopoulos és un jugador molt important a Olympiacos. Pues en el 5 de Ishida, Dikoudis, que retroba sí amb l'afició grega, i és el jugador de la EK, no ha estat jugador de Olympiacos, i Panos Liadelis, que com ja sabem va aconseguir la Copa Ulep la darrera temporada, va arribar en el mes d'abril a Pamesa València, i justet per a ajudar i endur-se a aquesta Copa Ulep. Sí, va ser un reforç motivat per la lesió de Sandro Avio, que bueno, va ser un jugador que sense aportar massa en el Pamesa va complir el seu paper de donar una alternativa més i de ser un escolta, sobretot llançador i amb prou agressivitat defensiva. Els àrbitres seran Colucci d'Itàlia, Belesevic de Jugoslau i Radonic de França. Tot i el nom, és àrbitre francès. En un pavelló amb 2.500 persones, ple de gom a gom, amb una afició tan calenta com és la grega, i que, evidentment, va estar al costat del seu equip donant tot el suport del món i més, és una prova de foc per a este Pamesa València que, com deia Paco Olmos en la prèvia, hi havia que començar a donar-se compte que això és Europa i que les canxes que es visiten, esta és històrica per antiga, una, i dos per calenta. Sí, però és un poc incomprensible, no? Jo ja entenc que a lo millor els camps grecs, els camps d'Atenes són grandíssims i a lo millor per a partir de la Copa Europa busquen un ambient fort i a lo millor en determinats partits no s'omple, no? Però jugar un partit de la Lliga Europea en camps tan xicotets tampoc ho entenc, no? Un camp de 7-8.000 espectadors seria molt més lloc, no? Que sembla un camp... És que tenen molts més socis dels que caben així. És que sembla més un camp de... Jo no sé si hauran sortejat les entrades, a veure qui li tocava anar i a qui no. En Espanya, probablement en la Lliga CB no podrien jugar en este camp. Bueno, probablement no, segur. Segur. Hem vist l'Efteris Subotic, de moment, l'entrenador de l'equip d'Olympiacos, que a més té tres ajudants, no? Papachatzis, Papas i Pagios. En total són l'estaf tècnic d'entrenadors, el titular, més tres, a l'estil NBA, no? Eixe és l'himne d'Olympiacos, amb un Pamesa València que, la veritat siga dita, després de perdre davant el Fòrum, pues així té que revalidar un poc el seu estatus europeu i la magnífica sensació que va deixar en aquest primer partit d'estrena davant la Benetton. Sí, ja dic que avui es convertirà en certa manera en important, no? Perquè Olympiacos és un dels que poden estar ahí i deixar-lo en dos derrotes ja en el mer començament és important. Encara que jo pense que el bàsquet grec a nivell de clubs els últims anys ha pegat una baixada forta perquè econòmicament fa uns anys Atenas va concentrar pràcticament els millors jugadors d'Europa, els millors entrenadors, perquè eren els clubs més potents econòmicament. Havien superat molt per damunt a Itàlia i a França. Itàlia, França i Espanya, però jo crec que ara el bàsquet grec es veu, no? En l'equip ja els jugadors estrangers ja no són les superestrelles que fitxaven a Grècia, no? I això ha fet que, bueno, ja que dir que l'han passat, pues, en la fase final, pues, no hi havia equips grecs. No hi havia cap grec, efectivament. La crisi econòmica que va arribar, el bàsquet grec que va ser dominador en la darrera dècada dels anys 90 al 2000 i que després, pues, ho ha pagat molt car amb una superinflació que no ha deixat recuperar-se i fer fitxatges de tan renom com havien fet fins ara. Bueno, ahí va, això sí, ambient no li va faltar al partit. Diu l'àrbitre que, de nou, Colucci, l'italià, havia xiulat Belesevic sense voler. Baló que toca, en principi, ja per a Pamesa en Rigodó, jugant amb Alejandro Montecchia,
Este per a Fede Kameric. Rigodó, baix Kameric. Hagut ahir anticipació de Gorenc, Boris Gorenc. Jugador eslové. De moment sembla que Harisis Giannoutsakos és el que s'encarrega, o intentava encarregar-se de Montecchia. Valor recuperat amb Gorenc i Harisis exercint les funcions de base. El grec Gorenc ja hi ha al cantó. Primer llançament i bàsquet de Christos Harisis. Montecchia amb Rigodó. Rigodó envia el baló per a Dicudis. Este més a fora per a Montecchia. Ve a rebre el base de dos Dicudis. No entra, el rebot ve a baix per a Dejan Tomasevic i ja falta personal. Ha buscat ràpidament Harisis la personal per a que no poguera anotar fàcil Dejan Tomasevic. Traurà de fons. Primera falta de Christos Harisis. Traurà de fons Pamés a València. Pensava que podia considerar-se acció de tir, fins i tot no, el tenia, que estava fent. Tenia la pilota baix. La veritat és que és un debut fora en un camp, en un ambient impressionant. A millor no hem moltíssima gent perquè no és un camp gran, però l'ambient va ser molt fort tot el partit. Estos no paren. Montecchia assenyala el jugador 2 i lateral. Rep Dicudis. Amb Tomasevic, talla Montecchia, bàsquet de Pamesa. Bona jugada. Bona porta enrere de Montecchia, aprofitant que l'equip grec ha eixit defensant molt pegats. Estan pegadíssims, no deixen rebre, estan... Bona ajuda ara de Montecchia. Bagaric, un jugador que ve de l'NBA, que la darrera temporada, les tres darreres, va estar a Chicago Bulls en l'NBA. És internacional croata. I és un 2-15 poderosíssim. La falta de Dicudis sobre Volkovitski, que l'any passat estava... jugador argentí, que l'any passat estava al tau de victòria. Bueno, arribar... Sí, a febrer. Passada mitja temporada. Arribar en febrer. Un home que també ha estat en l'NBA, en Seattle, bàsquet... De Gorenc. Que és el... Probablement l'arma ofensiva més important de... No, l'àrbit no l'ha donat. No, no l'ha donat, però bueno. Sí, la personal d'Antoine Rigodó, primera del francès. S'assenyala falta personal en atac de Christos Harisis. Sí, falta de Harisis. Sí, de Harisis. I segona falta, perquè l'anterior falta en defensa ha sigut d'ell. Ves que els dos equips van eixir defensivament. La defensa va ser la clau en el partit. Els dos equips van estar defensant molt pegats, i molt dur. Ves que va ser un partit dur i en defensa, diguem, jugadors superpegats, excepte a Tomasevic, que li deixa en espai. Treballa Tomasevic de dos. Bàsquet de Dejan Tomasevic. Molt ben treballat ahir per Dejan, que porta ahir una de les marques en l'ull. Alguna colzada que se l'escaparia a algú en algun entrenament. Pamesa que continua per davant només de dos punters. Rep Gorenc. Marcat per Rigodó. El baló per al triple. Giannoutsakos. De Giannoutsakos. Jugador de 28 anys. Segona temporada a Olympiacos. I que abans ha estat a l'Iraklis. També va fer el seu pas d'unyà ja, però... per la Lliga Italiana amb el Trieste en la temporada 99-2000. Rigodó. Dicudis. I Bagaric ha intimidat ahir a Dicudis. Mentre Giannoutsakos. Que a més el públic ho ha celebrat, perquè suposa que Dicudis... no és molt estimat. No serà estimat perquè no. Ve del rival i això a Grècia és... es cuida molt, vull dir. Salta traïció. Sí, sí. Per als d'Olympiacos, el màxim rival no és ni el Pamesa ni la Benetton, és Panathinaikos. I ja el que juga un en l'equip rival o en Panathinaikos, o anar a cada Atenas, ja és suficient
per a ser màxim enemic. Fede Cameris de 3, no hi ha triple, rebot al que lluitava Bagaric, que ha acabat enviant fora, han saltat els dos, Volkovski i Bagaric. I a la fi el valor ha acabat fora per a Pamesa. Montecchia sembla que s'ha fet mal. Entra en Marco Popovic en Pamesa. Estan allà el doctor Delgado i companyia intentant veure què és el que té Alejandro Montecchia. Tomasevic de nou. Ha vingut per darrere. Giannozakos i li ha furtat el baló a Tomasevic. Baix al bàsquet. Ara sí, de Gorenc. I a més personal afegida de Popovic. Avui va ser un partit, ja ho hem dit, molt físic, molt fort, i el Pamesa va tindre que estar molt posat i molt dur, i no sense pèrdues, i controlant molt més l'atac, perquè estos van a defensar fortíssim, fortíssim, i bueno, ja he llegit unes declaracions de Paco Olmos que deia que defensaven al límit, i veig que van a defensar en aquest ambient molt fort. No, ha anul·lat la cistella. L'ha anul·lat per... Sí, perquè havia saltat Bagaric i s'havia agafat de l'anella. Sí, crec que ha anul·lat el tir sí. Addicional. No val. La pilota probablement entrava, però no val. Perquè Bagaric ha invadit i s'ha agafat de l'anella quan el balon que estava camí d'ella. Popovic. Crec que allà el doctor Delgado amb Montecchia. Volem si recupera el base argentí. Popovic. Molt tapat, baló ahí per a Tomasevic, de dos no entra, anava el rebot Kamerich, l'agafa Popovic, de tres Popovic, no entra el triple, el rebot de Bagaric, ja per a Gorenc, contraatac ràpid de Gorenc, amb tap de Dikudis, però que acaba Volkovski. No troba el Pamesa línies de pas en atac, i això està propiciant males seleccions de tir, contraatacs, i com ara Dikudis ha arribat a tapar la pilota, però no hi havia ningú jugador al rebot. Ahí tenim el 9-4 d'Olimpiakos de moment, amb personal de Milisajevic. Branko Milisajevic, jugador jugoslau però nacionalitzat grec, de 25 anys, que la darrera temporada, per exemple, estava a Pau de Salònica i que abans va jugar la temporada en l'Slav Broklav. Dikudis finta, una mà dins, bàsquet de Dikudis. Pamesa que intenta, sobretot, que no se li embatxa en estos primers minuts en el marcador l'Olimpiakos, 9-6. Gorenc, Volkovski, magnífic el moviment de Volkovski ahir amb l'esquerra de l'argentí. És tot un subcampió del món. Un jugador que a Tau s'esperava més d'ell, i tal vegada per això Dusko Ivanovic no el va mantindre. Gorenc s'anticipa molt bé, esmaixada de Gorenc. Este rebolica el partit cada volta, Gorenc. I el que hem dit, el Pamesa no troba línies de passe fàcils, ha perdut moltes pilotes i està propiciant contraatacs fàcils o relativament fàcils de Olympiacos. 13-6. En este primer quart doblan el marcador Olympiacos a Pamesa-València, i un Pamesa que no ha fet llançament exterior de cap manera, només amb un tir errat de Tomasevic i altre per part de Dikudis. I no sols això, és que no troba facilitat per a fer dos passes seguits. No? Ara té una prova de foc. La lesió ara de Montecchia va fer que Popovic tinga que trobar-se en una situació molt difícil, és dirigir a l'equip en circumstàncies tan difícils, quan és el problema més gran que s'està trobant Popovic des que està a Pamesa, que és fer que l'equip funcione, fer funcions de director, no funcions d'anotador. No? Ja dic que Pamesa s'està trobant que no aconsegueix fer dos passes seguits ràpids, els jugadors tampoc s'estan movent molt ràpid sense el baló, i s'estava trobant molts problemes front a una defensa molt agressiva, ja dic, molt pegats damunt de cada jugador. Ara entenem vostès per què venen a jugar així, no?
Bueno, a veure si Pamesa pot recuperar l'alè en el partit. Popovic. Kamerić i Montecchia. Baló per a Popovic. Nikudis, Sakara Volkovitsky, finta, segon esforç, bàsquet magnífic, extraordinari, de Nikudis, davant de Volkovitsky, el que l'ha fet volar, ha notat, a més li ha tret la falta personal i el tir addicional. Avui és important el paper de Nikudis, probablement és el que menys influenciat va estar per jugar, no? És el que més acostumat està a jugar en aquest tipus d'ambient. És quarta d'equip de l'Olympiakos. Nikudis no anota el tir, si Kamerić punteja el baló per a que la replegue Popovic. Popovic amb Rigodó. Rigodó avui encara no s'ha pogut estrenar. Ha replegat Tomasevic, va cap a dins. Demanaven falta personal, no? Lluís Lluita el baló i ixa la fi per Rigodó. Que està llest ahir, arreplegant. I comença la jugada de nou. Tomasevic de dos, no entra, baló puntejat que replega Jan Nazakos. Gorenki, bàsquet de Gorenki. Molt mala transició defensiva, sols dos jugadors estaven en la transició defensiva. Està fent molts punts de contraatac Olympiakos, molts punts. Tomasevic, dins la zona estava Kamerić, ve a rebre Popovic, el que marca Milisajevic, que és el que ha fet la falta personal. Estan defendent molt agressius, molt pegats, arriben fortíssims, no es tallen en res, en defensa. Ja és de tirs, perquè és la quinta falta d'equip per part d'Olympiakos. Bàsquet i Paco Olmos, que demana més intensitat a seus homes, més concentració des de la banda. Segon tir que també entra de Popovic. 15-10. Milisajevic dobla el baló fora. Giannakos, Milisajevic i sona perquè estaven Bagaric i Volkovitsky dins. Estan jugant d'una actitud fortíssima, tots els jugadors grecs. Avui és un partit important per a ells de cara a l'Eurolliga. De començar en dos derrotes es pot ser molt cost amunt després d'intentar classificar-se. Pèrdues de baló, 2-3, n'ha perdut més Pamesa que els grecs. Kamerić, cap a dins Federico, doble el baló per a Tomasevic, passet enrere i bàsquet de Tomasevic, que avui s'hi està fent això bé de cara a l'anella. I ara Milisajevic és l'encarregat d'exercitar les tasques de base. Milisajevic cap a dins, si entra val, amb personal de Popovic segon. Mala defensa de Popovic, que probablement ha fet la falta, però Milisajevic no ha tingut ningú inconvenient en apartar-lo en la mà quan penetrava, que podia haver sigut falta ofensiva. És quarta d'equip de Pamesa i tenim recuperant Popovic, i ja li havia passat el davant Milisajevic. Subotic que mira i baló per a Kalambokis, que és un altre dels bases de l'equip. Doblava Volkovitsky, no ha tallat per dins Bagaric, recupera Pamesa. Popovic farà per al Nikudis, al costat per Kamerić, de 3, triple de Kamerić. Triple de Federico Kamerić. Hem vist com es preparava ja Fabrizio Berto allà a la banda, fent exercicis d'escalfament en Pamesa. I és curiós veure que en el primer quart el Olympiakos ha jugat ja en tres bases. Tres jugadors en la posició de base estan molt més preocupats per pressionar la pilota sense importar-ho les faltes dels bases.
Se'n va Antoine Rigodó, inèdit, dos faltes personals. Amb 15 a 14 al marcador. Pamés ha salvat un moment difícil, ha aconseguit a base de tirs lliures i de tir interior, a més en l'últim triple de Cameridge, el deixar la cosa equilibrada quan se li estaven posant les coses difícils. Tenia molts problemes en atac i moltes pèrdues de valor. Pues s'ha caminat com sol ser habitual en l'Eurolliga, o deuria ser-ho. Amb marcador baixet i amb defenses duríssimes com la que està exercitant avui l'equip grec sobre Pamesa. Final del primer quart, 15-14. Encara que només un punt, però la defensa de l'equip grec va ser així tot el partit, el que pot acabar sent extenuant. I si no, torna a Montecchia, mala cosa. De tota manera, jo crec que conforme han anat les coses és un bon resultat i senyala que els grecs tampoc són capaços de marcar diferències i de mantindre-les, no? Han marcat una diferència i no han sabut mantindre-la. Bueno, pues no era final del primer quart, sinó temps mort. No és que no tenim cap referència de temps, però s'han tirat ahir més d'un minut de temps mort. I Goren segueix sent el jugador que més mal està fent a Pamesa. 16-14, Dikoudis. Amb falta personal. No tenen cap inconvenient en agafar, en fer tot tipus d'accions per a que el Pamesa no tinga facilitat en el passe. Bagaric ha fet la primera falta personal. Estan 6 faltes d'equip, el conjunt grec. I Popovic serà el que llançarà des de la línia de personal. Bàsquet de Popovic. El que avui pot ser li toque en sort disputar molts minuts. Anota també Popovic. 16 iguals al marcador. Goreng de 3, no hi ha triple, al rebot ben agafat per Cameridge, que ja ha jugat amb Popovic. Tomasevic, 4-8 en rebots, doble va més en això als grecs. Dikoudis a una mà, bàsquet magnífic de Dikoudis. Excel·lent el moviment del grec. Ahí dins la zona. 16-18, torna a col·locar-se 2 punters per davant Pamesa. Volkovitsky amb Goreng, la demana Jurak i Goreng ix cap a fora, bloqueja Jurak, més a fora per a Kalamboki i personal en atac. És més ràpid Popovic i li ha provocat la falta en atac perquè és més ràpid per arribar a una bona posició defensiva. Pues Kalamboki, que només eixiria a fer la falta personal, no es tira perquè, evidentment, la posició no la tenia Pamesa. I també ha entrat Abion Pamesa. En estos últims minuts del quart. Popovic per elevació, baló per Dikoudis. Trau fora per Tomasevic, ahí està, queden 19 segons al quart. El rebot està sent fonamental, eh? Pamesa ha marcat la seva llei, sobretot en el rebot ofensiu, i això és el que li està fent estar davant en el marcador. Popovic farà per Dikoudi al costat per a Cameris de 3, no hi ha triple, rebot Tomasevic, al límit, el llançament de Tomasevic. Ara sí, s'acaba el quart. En una bona acció ofensiva del Pamesa, ha jugat molt bé la possessió i ha trobat molt bona posició per a Cameris i inclús s'han fet en el rebot. 16-18 jo crec que reflecta un poc sobretot el final del quart, no? En la primera part del quart
Olympiacos ha dominat, sobretot recuperant moltes pilotes, estant en les línies de passe, defensant molt pegats, però el Pamés a poc, sobretot en el rebot ofensiu. Dikudis i Tomasevic estan dominant el rebot, tenen molts problemes per aconseguir rebots Olympiacos, i això ha fet anar variant el marcador. No? Això junta a que s'ha començat a tirar molts tirs lliures degut a les faltes d'Olympiacos, una molt millor defensa, i bé, el Pamesa pues, ha acabat davant del marcador. És que Olympiacos va camí de més de les 30 faltes en un partit. Han eixit molt, molt agressius, molt damunt, defensant molt fort. Això comporta també el fer faltes. Ahí tenim Dikudis, que ha estat una actuació magnífica en este primer quart. I Goreng també, l'home més destacat d'Olympiacos, per tot el que ha fet. I Tomasevic també, sorprenent-nos amb aquests llançaments de cara a l'anella. Ahí tenim les estadístiques. 75% del tir de dos per un 50% en Pamesa. No han llançat pràcticament de 3, 0 de 3 Pamesa, 1 de 2 Olympiacos. I en el tir de les personals, Pamesa està en un bon 80%, 4 de 5. I dominant també en el rebot. Ja comença el quart, Diamantopoulos. Sí, ara entra probablement un dels jugadors més importants en l'equip, no? Diamantopoulos. I també a dirigir Harisis. Sí. Harisis de base, Diamantopoulos d'escolta, de 3 no entra, el rebot ben capturat ahir per Fede Kamerich, que ja juga amb Popovic. Mira, Popovic rep Abio, marcat per Giannakos, Dikudis, el que marca Jurak. Abio, de 3... I falta de Diamantopoulos, en el qual traurà de banda o de fons el Pamesa. De 2, diu l'àrbitre, aclarís, no de 3, de 2. Demanava Abio de 3. I falta de Diamantopoulos, la primera. I com ha estat en el rebot de falta, ja havia llançat, es trau de fons el Pamesa. Bona oportunitat per a Pamesa per a intentar aconseguir un, que sigui mínim avantatge. Dikudis. De 2, Dimos Dikudis, no entra. Al rebot Harisis. Giannozakos de 3, no hi ha triple. Rebot sí, ahí capturat per Tomasevic. Separa de Jan Tomasevic, busca Popovic i ordre. L'Olympiacos, excepte un triple de Giannozakos, el tir de 3 no està aconseguint bons percentatges. Encara que Pamesa tampoc. Jo crec, no sé si estava bé l'estadística, a mi m'ha semblat que un dels llançaments de Kamerich era de 3. L'hauran donat de 2. S'acaba la possessió, Dikudis de 3, no entra, rebot Volkovinski, ja juga amb Harisis. 16-20, més 4 per Pamesa, Jurak, l'altre eslové d'aquest equip. Diamantopoulos, fora per al triple, ara sí que anota Giannozakos. Pràcticament és l'únic que està llançant de 3 a Olympiacos. 19-20 al marcador en este segon quart, baló per a Kamerich, este a Tomasevic, busca Popovic. Dikudis, sacar a Jurak, a una mà Dikudis, bàsquet. És més gran Dikudis que Jurak. I ahí baix, en eixes posicions, d'un contra un té avantatge Dikudis. Christos Harisis amb Jurak. La demanava baix Diamantopoulos. Li furta el baló molt bé Tomasevic. Exhibició de Tomasevic a una mà. Baló bàsquet de Dikudis. Esmaixada. I això comença a pintar bé. Diamantopoulos, el que fintava de 3. Disculpen vostès l'errada en l'enllaç. Aliena a punt 2. La senyal ens la serveixen els grecs. Kamerich, baló per Popovic.
torna a fer de Kameric, ahí sol Tomasevic, pica, li torna a Kameric i assenyalen passes de Kameric. Els últims minuts està molt perdut l'Olympiacos en atac. Pamesa està defensant bé i amb molt poques idees l'Olympiacos en atac. Llevat el triple que hem pogut veure de Jan Ozakos, poca cosa més. Ja en pèrdues supera l'Olympiacos a Pamesa. Ha entrat Oberto per Tomasevic. Descanset. Diamantopoulos, el que marca Abbio. Tap impressionant de Dikoudis, que és probablement el més motivat també de tot el Pamesa. Harisis, triple de 8 metres, valor al rebot Oberto, que ja juga amb Popovic, es desespera allà a la banda Subotic. Molt bona defensa de Pamesa. Harisis ha llançat tan lluny perquè estava acabant-se la possessió. Rep Kameric, més a Farabio de 3, no hi ha triple, sí, rebot. Amb falta personal de Harisis. Que és la tercera. Tercera. De Harisis sobre Popovic. I ja no veiem tan agressius els grecs en defensa. Ja no estan tan forts en la línia de passe. El Pamesa ja es pot... La pilota es canvia de costat amb molta més facilitat i segueix creant molts problemes el Pamesa en rebot. Torna Milisajevic per protestar. No, Liadelis. Ah, Liadelis. Torna, entrarà Liadelis. Entrarà Liadelis, doncs jo també havia vist en el començament, en el seu debut contra el seu ex-equip. Pues pot ser un doble canvi en l'equip grec i veurem què és el que passa, perquè ha demanat és mort Lefteri Subotic per allò d'aclarir el 19-24 este que té el marcador ara mateix. Més 5 per a Pamesa València. I Pamesa ha aguantat molt bé el primer quart, i una cosa que així en Espanya no deixem i tampoc desitgem, no? I és que així s'encenen la cigarreta on siga sense cap mania. En un pavelló tan xicotet i tots ahí en la cigarreta, pot acabar amb boira el pavelló. I ara ja, a ritme de la trompeta, ets a la seua, que per animar no serà. Això sí, jo podia fer el concurset, el de la trompeta, perquè... De tal manera, n'hi ha que dir que en tota la pressió i tot, l'arbitratge està sent excel·lent. Molt correcte. Sandro Abbio trau per a Popovic. I l'àrbitre que... Falta en el bloqueig. Que avui falta en el bloqueig. Ahí tenim Harisis, jurant en arameu, falta d'Oberto. Ha estat la primera. Milisajevic amb Liadelis. Panos Liadelis per al triple. Dejan Ozakos. És el tercer triple de Ozakos, Que té pinta de tot menys d'això, de ser un bon tirador. Erren ara tren de fons Dikoudis i Abbio. Disculpen, però és una pèrdua i una possibilitat més per als grecs d'acostar-se al marcador. Ahí tenim. L'han agafat a Popovic per tots els costats. Rep ja Bagaric, que és el que ha tret fora, amb Milisajevic. Milisajevic torna cap a dins per Jura, que este volia assistir a Bagaric. A tocar Dikoudis. I el que li queda són 14 segons al quart. De temps de quart no us ho podem dir perquè no ho hem vist. Anella passada de Jan Ozakos amb personal de Kameric. Se'n va Kameric a la banqueta i tenim jo no he vist que el tocara. Sí, molt dubtosa la falta. No, però almenys de Kameric no s'ha vist que fer pues la falta. Segona d'Oberto. De Kameric no era, li la assenyalen a Oberto. Jan Ozakos, que erra el tir lliure, és capaç de enxufar triples de lluny i d'anar a la línia de personal i errar. El segon tampoc, com si no haguera tirat mai una personal.
i esmaixada estratosfèrica de Bagaric. En la seva pràcticament primera aportació ofensiva al seu equip. Suben molt dur, estan agarrant contínuament. Bagaric té d'una mà oberta, en l'altra esperant per rebre el baló. Pressió en tota la pista de l'equip grec, 24 iguals. S'ha esfumat l'avantatge de Pamesa. Sí, en un parcial ara de 5-0. El triple i este rebot després dels tirs lliures. Paraíso ha entrat per Federico Kamenic. Queden 4:57, 5 segons de possessió. A Pamesa, molt bé, Popovic, bàsquet. Molt valent. I una de les coses que Popovic fa bé és penetra molt ràpid i és molt decidit per acabar. Milisajevic amb Liadelis, el que marca Abbio. Jano Zakos, bloqueig que li feia Juraig allà al costat. Milisajevic erra, rebot per Abbio. Abbio amb Oberto. Dikudis tallava però no ha pogut rebre. Treballa d'esquena davant Bagaric. Passes. I passes que se li assenyalen a Oberto. Milisajevic, i tenim la repetició dels passes, sí, claríssims, d'Oberto. Molt correcta la decisió, ha mogut el peu de pivot. Milisajevic dins per a Juraj i Bagaric ho apanya, penjant-se de l'anella. I Bagaric està canviant un poc el sentit de lo que havia marcat diferències del Pamesa. El rebot ofensiu ara el que el domina és Olympiacos. Ahí tenim Bagaric davant d'Oberto. Recorden que este home ve de l'NBA, de Chicago Bulls. Popovic amb Oberto, Oberto d'esquena, tapa Bagaric, personal d'Oberto, problemes. Ui, per a Fabri Oberto. Tercera falta. Tercera d'equip. Està llest Bagaric ahí deixant-se caure. Tres faltes pràcticament sense jugar Oberto. Escassament haurà jugat 3 o 4 minuts Oberto en aquest partit. Ja té a personal faltes per minut. Pèrdues 5-8 ja. Pamesa supera en 3 als grecs. L'altra de les claus de la recuperació. I Ribodó ha entrat per Popovic. Sí, jugar de base. Jugar de vol base. Dir que Montecchia és que la greu Montecchia el que té. És més important de, del que semblava. Però almenys per a jugar el partit. Diu l'àrbitre que hi ha falta personal sobre la penetració de Milisajevic. Bueno, jugar Rigodó de base pot servir també per a fer una prova de cara al futur, no? Veure què tal és capaç de jugar el Pamesa amb Rigodó de base. La falta havia estat d'Avio, no, de Rigodó. La tercera, semblava més d'Avio, la que havia pegat amb la mà. Pues tres faltes, també un altre problema afegit. Bona ajuda d'Avio. Bona ajuda sobre Bagaric. Personal de Juraj. És la primera, tercera d'equip. Tenim el semblant seriós de Paco Olmos i Popovic, que ha hagut de tornar ràpidament. Sí, perquè Rigodó era la tercera falta i queda encara molt de partit. Falta a Tomasevic. La veritat és que el Pamesa s'ha perdut molt en estos minuts. I estava probablement Paco dient-li a Popovic que circulara la pilota més ràpid per a canviar-la de costat i no retindre tant el baló. Segona de Dimos Dikudis. Ahí diu, menegeu el baró. Jano Zakos, que ja ha combinat ahí al costat per a Jura, que este se va per la línia de fons. No hi ha bàsquet, sí que hi ha el rebot Paraíso. De Paraíso. Popovic davant Milisajevic, Bagaric que agafa Tomasevic, Dikudis,
Se les ha de veure en Jurak, Popovic, Sandro. Amb falta personal de Giannozakos. Avio té una cosa, és més, més italià, més... És quan li fan una falta, ell gesticula per a que la falta... Quede clara. Sí, quede clara i se xule i no... Que no dubte l'àrbitre. Les gesticulacions d'Avio, millor, sí, sí, són més efectives de cara a que l'àrbit xule la falta. Tomas Evitovan Bagaric. Serbi contra croata, allà va Tomasevic, Safata que no entra, rebot Bagaric. Llarguíssim, amb falta personal d'Avio per al llançament de Jurak. No, Liadelis, perdó, de Liadelis. Però torna el Pames a després de no agafar el rebot, no tindre bones transicions defensives. Però està en 6 faltes, Pamesa. Panos Liadelis, que llançarà. Bàsquet de Liadelis, el que felicita efusivament Milisajević. I també entra el segon de Liadelis. Popovic. 28-26 al marcador, Apio. Sandro, que dobla el baló per a Dicudis, penetra Dicudis. Falta el defensor, és claríssim. Sí, sí. Però a més claríssima. De Jurak, que s'ha interposat en el camí de la penetració de Dicudis. Guanya la posició Dicudis i Jurak arriba tard. És claríssima la falta. Quinta falta d'equip, per tal, Dicudis a la línia de tirs. No ha anat a Dicudis, el tir lliure, anem a veure el segon. I el Pamesa, que està passant un segon quart molt dolent ofensivament, eh? No troben facilitat ni com a equip ni individualment per a fer punts. 11 punts de Dicudis de moment. Milisajević, que ja organitza l'atac amb a falta de minut i mig per a la fi del quart de Giannozakos. Liadelis. Falta personal d'Avio. Que anava picat perquè en els bloquejos l'han enganxat i, és el que i parla per ahir, que ha volgut tornar la falta ràpidament. Ahí tenim, sobre Liadelis, la falta, segona de Sandro, vuitena d'equip, tirarà Liadelis. No ha anat ara, Panos Liadelis. Un home que en el Makedonikos feia 22 punts per partit, allí tenia llicència per a llançar-ho tot. Diu l'àrbitre que li queda un tir, que havien invadit. Havia un amb un dit en alt i l'altre, l'àrbitre de cua, és el que ha rectificat. Dicudis diu que aquí li la dona a Popovic. Passa Marco Popovic. Milisajević apreta de valenta Popovic. Balo per Paraíso. Farà per Tomasevic, ara Sandro Apio. La buscava ahí José Antonio Paraíso. Popovic de 3, triple de Popovic. Que crec que ja porta 9 punts, està aportant... Bueno, és un jugador de capacitat anotadora, Popovic. La veritat és que els seus problemes són més per a dirigir el xoc que capacitat anotadora. 45 segons resten. Milisajević. Mala defensa de Popovic, ha buscat el baló i ha deixat el seu home sols, que és el que està recriminant-li ara Dejan Tomasevic, no? Tercera de Dicudis, perill també. Que Dicudis ha trobat a Milisajević. Pràcticament baix d'anella. Este Milisajević sembla més grec que qualsevol grec, encara que sigui d'origen iugoslau. I celebra cada bàsquet com si fos l'últim i haver guanyat la Copa d'Europa.
La veritat és que no estan traient molt bons percentatges de tirs lliures. Ahir és on probablement també fa que el marcador estigui equilibrat el segon quart. Els baixos percentatges que estan traient els grecs. Ha anotat el segon tir, Milisajevic. Porten un 36%. 36 per un 71. Molt mal percentatge en els tirs lliures i estan en 29-30. A veure si queda temps només per a una possessió, que siga la de Pamesa. Àpio per a Popovic. Ahí tenim. Pues no, són 6 segons i 24 de temps total. De 3, no hi ha triple, Dacier. I el rebot, amb tranquil·litat, Bagaric. I ara sí, ells esgotaran una última jugada. A Milisajevic, una penetració. Falta en atac. I val. Ah, no. Falta en atac. Falta en atac, això dic. Segur, vull dir... A veure. Pues no sé què dir-te, jo. De front... Però Popovic està manejant-se també cap enrere, tallant-li... De front no s'ha vist tan clar. És que ara, en aquesta perspectiva, però des de darrere la toma... ha semblat que ha apartat el colze. Vull dir, ara no s'ha vist clar el moviment del colze. Però des de darrere, a mi sí que m'ha semblat que en el colze ha apartat a Popovic. No és que Popovic que han xocat, sinó que ell en el colze l'ha apartat. Sin embargo, en la perspectiva des de la línia de fons... ja no estava tan clara. Clar, semblava, més falta, semblava més falta de Popovic. No, però no li queda res al quart, sí. Ha apartat en el colze, no? L'acció ha sigut que en el xoc no s'ha produït perquè... ha separat el colze del cos contra Popovic. A mi ja des de darrere m'havia semblat que era falta. Pues queda un sospir al quart per a anar al descans. Amb Vixe 29-30 al marcador. Bueno, este sí que és un partit típic d'Eurolliga, eh? Amb marcador curt, amb defenses fortes, amb moltes personals i jugant-se cada valor com si fos l'últim. I molts errors, molts errors, moltes errades, de llançament, tot és... Pues per al que queda entrat Esclavos, Evangelos Esclavos. Sí, sobretot Greg, perquè... de 30 anys. Queda molt poc de temps i no van a permetre que faci una falta alguns dels jugadors més importants de l'equip. A veure què és el que ha preparat per a estos quasi 5 segons que resten. Pues sembla ahí una penetració en el llançament de Popovic. Bàsquet de Popovic de 3, diu l'àrbitre. Com ha acabat Popovic? Impressionant el triple de Popovic ahí al límit. I que pot ser un partit que li vaig saber quan el xoc està tan espès. Però al límit, mira ahí. I justetet, perfecte, Popovic, eh? En l'últim segon. Per això dic, és que és un tipus de partit que a la millor el tipus de xoc en equip és més difícil, la circulació de valor no és fàcil, i a la millor el jugador que pot trencar això a la millor és Popovic, no? que va molt més al seu aire, que este tipus de xoc li va, no? Anar al seu aire, llançaments, carreres més, no tant dins de l'equip. També és bo tindre un jugador d'aquestes característiques, no? Perquè en circumstàncies com les d'avui és important, i remarcar que Pamesa ha deixat en 29 punts a l'Olimpiakos. Sí, sí, i l'Olimpiakos ha fet en este quart 13 punts per 15 Pamesa, per eixe 29-33. Bueno, ens acomiadem així, tornarem després per a viure ja el que serà la segona meitat i la resolució del partit. Els deixem amb el 29-33 al descans. Salutacions de nou des del Centre de Producció de Programes de Burjassot, des d'on estem oferint-los este segon partit de la segona jornada de l'Eurolliga, grup C entre Olympiacos i Pamesa València. Resultat al descans 29-33, mínim avantatge per al Pamesa València, que ja havia acabat el primer quart amb 16-18. Però Isma, és un partit molt trabat, molt dur, i que tot apunta que el final pot ser èpic i de guerra campal. L'últim quart, probablement, si s'arriba a equilibrar, les defenses van a ser duríssimes. No? N'hi ha que tindre en compte que els dos equips estan tenint
molts problemes ofensius, no? El Pamesa ho ha salvat pràcticament en les aportacions de dos jugadors. Hi ha dos jugadors que han sigut un poc el sosté ofensiu del Pamesa la primera part, que més han aportat ben poc, que són Dicudis en el primer quart i Popovic especialment en el segon quart. Són els dos jugadors que han sostingut el Pamesa. Però està dient un partit en què cap dels dos equips té una continuïtat ofensiva i en els que les defenses imposen totalment als atacs, no? Defenses molt, molt, molt fortes, molt dures, i que si això segueix així, pues en l'últim quart pot ser dramàtic, no? Però si el Pamesa jo crec que continua dominant el rebot, té molt, molt guanyat de cada partit. Montequia torna a estar en l'escalfament, és una bona notícia per a Pamesa València, després d'un problema en els primers minuts del primer quart ha hagut de deixar el partit i no ha tornat a ell ja fins ara, que està ahí fent l'escalfament. És una bona cosa el que torne Montequia. Sí, sobretot perquè encara que Popovic està ratllant un gran nivell, jo crec que si s'arriba a ser un partit igualat en l'últim quart farà falta en molts moments algun jugador que doni un control més gran al xoc, i Montequia crec que això ho pot fer molt millor que Popovic. Hem vist un primer quart en el que Gorenc ha sigut el que ha controlat més per part de l'equip d'Olympiacos, anotant, contraatacant i demés, però en el segon quart ha aparegut Bagaric ja i dins la zona. Sí, en algun rebot, però ells ofensivament s'han perdut totalment en el segon quart. Crec que sols els ha mantingut algun triple de Yanusakos, els rebots de Bagaric i poca cosa més, no? Gorenc ha desaparegut, tot l'equip, bueno, ha jugat poc també el segon quart, i crec que han perdut molt, molt nivell ofensiu, no? Sols també pràcticament Yanusakos i algun triple Yanusakos i alguna acció de Bagaric en rebot tampoc en la pilota en les mans ha sigut el poc bagatge ofensiu de Olympiacos en el segon quart. Recordem que en este grup ja s'han disputat tres partits. Efes Pilsen ha guanyat a l'Asvel Villeurbanne 69-44, està líder. La Benetton ha perdut a casa, ho va perdre ahir, contra el Tau, 92-99. I l'Alba Berlí ha perdut contra l'Slash Brocla per 53-67. En la qual cosa avui, per més ha de guanyar, pues, ja podria col·locar-se en una còmoda tercera posició, dos victòries en dos partits. I fonamentalment també enfonsar un poc a l'Olympiacos. No? Sí, perquè ja dic que és de rivals. En principi, en este grup, hi havia probablement tres equips d'un nivell més baix, el Berlín, que pareix ser que és l'equip més fluix, Villeurbanne i el Slash Brocklau, però bueno, els polacs han jugat, els dos partits dels polacs han sigut partits més fàcils, tampoc han jugat contra l'Olympiacos, però la seva victòria fora és en Berlín, però bueno, és un mes que s'afegeix entre els primers, no? Molt bé, a punt de començar ja el tercer quart, tenim a Gorenc disposat a traure de banda. L'últim quart li tocarà a Pamesa, que és que ha guanyat el salt inicial. Balo ja de Gorenc per a Christos Harisis. Encarregat de dirigir el joc ara en l'equip grec, Gorenc. Busca i baix Volkovisky. Que no està molt afortunat avui, sobretot en els llançaments exteriors, Volkovisky. No gens, Tomasevic, que pot recuperar el baló. Per a Popovic, passa Popovic, doble fora per a Sier de 3. No hi ha triple, rebot Tomasevic. I se n'és cap a fora Tomasevic, deixant el baló a Popovic. Creua este Abio. La reba Sier de nou, fora per a Kamerich, de 3 Popovic, no hi ha triple, rebot Volkovisky. El que són les coses, ara té un llançament de 3, tot l'espai per a 10 sense defensors damunt i no el fa. I en l'última jugada, en carrera, en jugadors damunt, tirant, desplaçant-se, ha fet un molt bon tir. Ho falta personal d'Abio, és tercera de Sandro Abio. Hi ha 4 menys en 3 faltes personals. Un pa més, això pot ser fins i tot perillós per a acarar l'últim quart. Harisis de 3, no hi ha triple. El rebot Tomasevic.
no tenen un percentatge molt clar ells tampoc en llançament exterior, ni busquen posicions de llançament exterior com ho d'esperar a Goren, Copera. Sí, ara no ha sigut Zacos, molt bon llançament perquè damunt no, cap jugador estava en posició d'anar al rebot. Ni Volkovski ni Bagaric han anat al rebot. A Pio de dos, no entra, però el rebot molt valent ahir, Kamerich. Envia el baló per a Sier, Sier treballa per a Tomasevic. Torna Kamerich, Kamerich saca a Volkovski. I que llesta està Tomasevic, pegant el baló al peu de Bagaric. Sembla que en el poc que portem de tercer quart, Pamesa ja ha agafat tres rebots, dos de Tomasevic, un de Kamerich. Pamesa està dominant el rebot ofensiu i això està no està traient més percentatges, però li fa tindre moltes més opcions de tir, clar, al llarg del partit. Popovic amb Avio, finta Avio, torna i per a Popovic, penetra, bàsquet de Popovic. Està magnífic, avui Popovic ahir en aquestes penetracions. I passant davant de les dues torres, de Volkovski i de Bagaric. I és el que està trencant un poc els esquemes de l'Olympiacos, el jugador que no aconsegueixen parar, perquè és probablement el jugador més imprevisible del Pamesa. Sí, sí. 7 segons de possessió, Bagaric, que l'envia allà al cartell aquell del fons. I baló per a Pamesa. Pavelló Paris, que ja s'ha quedat buit. Ara és un bon moment per a tractar de marcar diferències i trencar un poc el partit, no? Perillós, el cartell que queia allà, darrere la banqueta de Pamesa. I ara que anant casco les banquetes. Ara. El baló per a Sier, este li el torna a Popovic. Tomasevic sacara a Goren. Baix per a Kamerich. I Tomasevic ho apanya, magnífic. Tercer rebot ofensiu de Tomasevic en el tercer quart. Està sensacional avui en el rebot ofensiu, Tomasevic. Subotic s'enfada. Farisis i personal de Popovic, intencionada. Antideportiva. Antideportiva. De Popovic. Perquè l'ha agafat. Però té problemes Popovic de concentració moltes vegades en defensa. Està massa pendent de la pilota i no de parar el seu jugador. I a vegades pues, comet això, errors com ara, una errada que permet una penetració fàcil del seu parell. Ha entrat Jurak, mentrestant. Ha anat a Harisis. Segon tir de Harisis, que també entra. I veurà de centre l'Olympiacos. Bagaric a la banqueta, la veritat és que l'aportació ha sigut mínima i res important. Harisis al costat per a Goren, no hi ha triple, sí que va al rebot. Harisis està... El propi Harisis. Està intentant marcar un millor ritme Harisis, però es costa molt fer bons llançaments. Mira, Volkovski ara... Que no havia, no havia fet cap punt de dos. Pot llançar bé de tres Volkovski. No és mal llançador de tres, sí, Volkovski. Sí, és un cas com a Sier, que té molt bona mà. És un pivot gran, però té molt bona mà. Popovic. A tres punts ha col·locat Olympiacos. Baló que volia deixar baix per a Kamerich, que ha fregat en un jugador grec i, per tant, 8 segons de possessió li queden a Pamesa. Ahí tenim com ha fregat amb Jurak. 5 segons, allà va Popovic. Que llàstima, no ha entrat, però el rebot ve per Tomasevic. Sensacional Tomasevic. De 3, triple, que torna Sier a Volkovski, diguent jo també. Jo no he estat a l'NBA, però jo també les poso de 3 si fa falta. Sí, els dos últims triples dels 2-4, dels dos equips. I probablement Sier el necessitava perquè havia fallat tots els llançaments que havia fet. Goren, amb 9 segons de possessió, penetra Goren, deixa al costat per Jurak, de 2, no hi ha bàsquet. El rebota una mà de Kamerich, que té una mà que és com unes pales de forner. I Popovic, que ja juga amb Sandro Apio. Ja veuen ahir, 6 segons de possessió, el baló per a Popovic de 3, no hi ha triple, al rebot el propi Popovic. Bé, són un desastre
en el rebot defensiu, en este tercer quart. Ara ha hagut un poc de sort, no? El rebot llarg ha anat a... Bueno, Popovich s'ha mogut bé, però el rebot ofensiu els està destrossant. De fet, està fent callar al públic, no? El públic, el so de desencant, cada vegada que Pamés agafa un rebot, s'escolta amb molta facilitat. Sí, sí, el bú, este, el somoret, i que va per ahí pel pavelló. Bàsquet d'Asier. I t'es mar demanat, sembla, per Lefteri Subotic. Imaginem que per a corregir fonamentalment això. En dos coses, no? Pamés se n'ha anat 8 punts, és un bon moment per a tancar el partit. Ells no troben bones posicions de tir, sobretot els llançaments. Els últims llançaments han sigut de Goren, de 3 i de Llurac exterior, que no és, probablement són els millors jugadors de l'equip en aquestes característiques. I al mateix temps és que Pamesa, que ha estat molt desencertat en el començament del tercer quart, en el tir exterior, ha dominat el rebot. Tomàs ha vist pràcticament tots els rebots. 13-23, sí, sí. En ofensius 5-13, Pallissa, i en defensius pues 8-10. Més equilibrat, però Tomàs ha vist, sobretot, està marcant moltes diferències en el rebot. Pràcticament és el que domina la cistella d'Olimpiakos és Tomàs ha vist. I avantatge important de més 10 rebots. 13-23 amb bloquejos. Comptats, 1-1 i 3-1. Bueno, no és important això, el que sí que és important és la vessant de rebots, fonamentalment, perquè Pamesa continua endavant en el marcador. Harisis. Amb Diadelis, que ha entrat a pista ara. Ha tornat també Jano Zaukaus, que és qui en el primer quart ha enxufat triples. Ara de 3, Harisis. Per a tallar la sequera anotadora dels grecs. 37-42. Magnífic baló de Tomasevic a Kameric. Abio li passa per baix, la replega Harisis, que vol rebolicar. I Diadelis, que ha anat a de 2. I un parcial de 5-0 que trenca un poc el que havia aconseguit el Pamesa. Que era dormir el partit. I marcar ja una diferència que podia haver-se estabilitzat a la millor en 9 o 10 punts, però en dues accions ofensives ràpides d'Olimpiakos ha aconseguit rebaixar una altra vegada i estar ja en el partit equilibrat. Dos extau cara a cara, personal de Volkovitsky sobre Tomasevic. Dos extau, però que no han coincidit. No, extau, dic, en el perquè els dos han jugat en el tau, però que... En certa manera, Volkovitsky és un poc el relleu de Tomasevic, encara que no ha al començament de la temporada l'any passat, però sí va ser un poc el que va substituir a Tomasevic. Popovic amb Tomasevic, Tomasevic per a Sandro Abio, a Sandro el marca Diamantopoulos, que ha entrat a pista altra vegada i ara falta personal de Popovic. Quarta de Popovic, tercera d'equip. Se'n va Popovic i entra Rigodó. Vol dir que Montecchia no està per a jugar. No. Ja que dic que Rigodó també està en tres faltes, eh? Vem a Montecchia escalfant per darrere de la banqueta, no? Tractant de poder jugar. Harisis en Diamantopoulos, este per a Harisis de nou fora, per al triple, que no ha notat una vegada més ja no Zakos, però el rebot ara ha sigut ells. Harisis. Bé, Liadelis fora a rebre. Talla Harisis. 8 segons li queden. Volkovitsky de 3, no hi ha triple, el rebot si ara ha capturat clarament per Paraíso en la personal de Diamantopoulos, que és segona. Entra també Paraíso, no? Però que està aportant molt poc Paraíso avui en el partit, ha jugat també molt poc. Abio per a Paraíso, baló perdut. I estranya que no ha jugat ni un minut tampoc Víctor. No sé si tindrà algun problema o què. Però Will Luengo no ha jugat cap minut, almenys encara en el partit.
ha jugat molts minuts Càmeres, crec que el millor de cara a tindre més força rebotejadora. Pues havia errat Volkovski, ho ha apanyat ell mateix. Donada la seva alçada, 2-7, i la gran agilitat de Volkovski. Pues a un puntet s'han col·locat, a falta de 2:40, com veuen, i 15 de possessió per a Pamesa. Baló per Tomasevic, que intentava tornar-li la Rigodó. Minut, sí, perquè minut. El Pamesa de Paco, de l'últim minut fins ara ha sofert un 7-0. S'ha col·locat a un punt quan la distància era de 8 punts i el Pamesa ha perdut totalment la claredat d'idees ofensivament, però també en el rebot defensiu estan començant a perdre rebots defensius, i una quarta falta de Popovic important, important de cara al partit si no pot jugar Montecchia. Montecchia està allà a la banqueta, està l'home assentat, i hem vist que escalfava un poquet abans, però ha tornat a sentar-se, la qual cosa vol dir que no està en disposició de jugar, perquè si ho estiguera ja haver eixit. Ahí tenim els triples de Harisis, de dos Liadelis. Per aquest parcial de 7-0 que ha tornat a posar dins del partit al conjunt grec. Un 50% en el tir de dos, per un 50 també Pamesa. 46 en les personals, Pamesa en un bon 71. Però ja que dic que Pamesa fa molts minuts que no llança un tir lliure. El de 5-4 porta fa molt de temps, el Pamesa. Bona aportació, i ara de Rigodó, que s'ha col·locat ahí en aquest lloquet, per anotar el 41-44. Harisis i Volkovski. És una bona opció, la de Rigodó, tallant i anant d'esquena, perquè té més alçada que el seu defensor i pot traure avantatge en aquestes opcions. Bona assistència de Harisis per al tall de Volkovski, que en carrera i de cara Tomasevic no ha arriscat la personal. I ara personal, quarta. No sé si de Paraíso o de Rigodó. Millor que siga de Paraíso, perquè si és de Rigodó, tu ho has dit, és quarta. A veure si acaba encara. Ha de tornar Popovic, però té els dos bases amb quatre faltes. No sé, l'últim quart podríem veure a Víctor de base o a Bio de base. Està Pedro Llompart també, però qui pot fer les funcions de base. S'han enganyat al marcador. Montecchia ha tornat a la pista, eh? Sí. Pues Alejandro Montecchia igual fent un esforç gran. El marcador és 43-44, el que té que ser de veres, no el que havien ensenyat. És el que he estat discutint ahir a la taula i aclarint. És el que parla Colucci amb Subotic. Ahí tenim a Christos Harisis, que és el que ha rebolicat el partit, no?, en este tercer quart. Està fent una molt bona direcció. Va més ara en un moment complicat del partit, a veure com està Alejandro Montecchia. 43-44, com ja es dèiem. Volkovski, torna Harisis, finta de 3, trau al costat, Giannozakos, torna Harisis, 5 segons, finta de 3, baló dispar Volkovski, però massa baix, li ha passat per baix les cames i ha atropellat ahí amb tot Volkovski el seu company. Asier, que s'ha trobat ahí la pitjor opció, tancat i tindré que soltar el baló. Veurem que és el que li resta de posició, sembla que ens 16 segons a 18 a Pamesa. Diu l'àrbitre que Diamantopoulos no pot estar tan damunt de Sandoravia, pràcticament no li deixa ni mig metre. Tomasevic ja per a Montecchia. Baló
per a Paraíso, però mal llançat per Montecchia, perquè Paraíso havia corregit la seva posició. I un jugador que ja fa molts minuts que no està, suposa que Paco estarà reservant-lo a lo millor per l'últim quart, és Dicudis, eh? Sí, sí. Efectivament. Diamantopoulos, per a la personal de Tomasevic, demanen que valga. Diamantopoulos, que va jugar la temporada 99 a la 2003 al Panionios, i que és un dels que té una mitjana més elevada, de 23 punts per partit i 6 rebots en l'Olympiacos. Dos tirs tindrà Diamantopoulos. El primer plorant que no entra. El segon sí. I ja trau Paraíso de fons per a Montecchia. Mira Montecchia, Paco Olmos. Empat a 44, ja sa. S'apreta per a viure un últim quart apassionant. Tomasevic tallava avion, reballà de fora per al llançament. Dacier, que està molt fin els últims minuts, eh? Dacier, de dos, Dacier García. Volkovitsky. Jano Zakos. Baix per a Harisis, que li ha tret la falta personal a Montecchia. Falta de 32 segons per a la fi del quart. És primera d'Alejandro Montecchia. Pa Mesa ja fa una estona que està en el bonus. Harisis, que anota. Excepte el primer quart, la diferència de nombre de faltes i de llançaments de tirs lliures és aplastant. Pa Mesa no llança tirs lliures i jo crec que l'Olympiacos ha llançat ja tres vegades més que Pa Mesa de tirs lliures. 45-46. Falta de Sandro Appio sobre Volkovitsky. És el que discuteix Appio amb l'àrbitre. Quarta també d'Appio. Perill per a Pa Mesa en l'últim quart. Ahí Appio no està llest. Ha carregat amb tot a Volkovitsky, que al mínim contacte amb el valor s'ha deixat caure al terra. Carregadíssims de faltes, eh? Per l'últim quart. Preocupant. Ahí pot estar una de les claus fonamentals per endur-se el partit o no. Ara és Diamantopoulos el que penetra, trau fora per a Harisis de 3, no hi ha triple, sí, rebot d'Acier, i s'acaba el quart. Bueno, pues, si el segon quart l'havia acabat Pa Mesa amb ese mínim avantatge, pues, ara acaba amb un puntet només, 45-46. I el que és pitjor, carregadíssims de personals, quasi tots més Montecchia. En un últim quart que va ser un poc també un debut importantíssim en l'Eurolliga del Pa Mesa en els partits de fora, no? Es va trobar un ambient fort, encara que no està siguent l'ambient tampoc tan fort, perquè el xoc d'Olympiacos no està propiciant també un ambient fortíssim del públic, però ara, en l'últim quart, en situació d'estar carregats de faltes, contra un xoc molt, molt dur i fort, i un ambient probablement que s'anirà fent fort al final, és una bona manera de, bueno, de trobar l'entrada en els partits de fora d'Euroliga, no? Jo crec que va ser els últims minuts l'estar en prou cap per a jugar, no? Popovic pot fer, no en el final del partit, o el millor, però sí que pot trencar un poc els esquemes a Olympiacos, perquè Pa Mesa no està tinguent fluïdes en el xoc, i en els últims minuts molt poca aportació de punts interiors, sense
sense Dicudis, el Pamesa pràcticament ha desaparegut en punts interiors. Tomasovic agafa molts rebots, però tampoc els ha acabat. Totes les pilotes han anat fora i pràcticament tots els punts de Pamesa en el tercer quart han sigut de tirs exteriors o d'accions exteriors. Molt bé, doncs ja estem en l'últim quart, a punt 2 en directe en esta Lliga Europea de Bàsquet. Ha entrat Víctor Luengo en el partit. Primera vegada que ho fa i personal en atac d'Asier. Diu l'àrbitre Tomasevich, va allà a parlar amb ell. Ha estat Gesta i Harisis deixant-se caure per a que l'àrbitre pues, ho assenyalara, no? Serà la falta personal i tallarà l'atac de Pamesa. Harisis, bloqueig de Volkovinski, allà va Harisis, dobla fora per al triple de Liadelis, que no entra. I rep ja Montecchia jugant a Masier. Marcat per Liadelis, personal de Liadelis. Primera de Liadelis, que sembla va cap a la banqueta. Balo per a Montecchia. Dicudis ja torna també a la pista. Allà va Víctor Luengo, dividix, trau per a Paraíso de 3. No hi ha triples i rebot Tomasevich. Increïblement no ha entrat. Diu l'àrbitre que el jugador grec en principi havia assenyalat a favor de Pamesa. Havia assenyalat a favor dels grecs, però la pilota ha semblat claríssima que l'han llançat els, bueno, els grecs. A mi m'ha semblat que l'han llançat els grecs, que no ha sigut Tomasevich. Però la veritat és que l'àrbitre havia assenyalat que trauien els grecs. Bueno, pues 16-29 en els rebots. En això sí que domina clarament Pamesa. Diamantopoulos, que juga en Harisis. Bloqueja Volkovinski. Li trau Janozoukas, recupera Víctor per a Montecchia, Tomasevich, Víctor, jugada un poc empastrada ahí, que acaba anotant Tomasevich, però si haver empitat en atac tampoc haverà passat res. El Víctor que comença a donar-li caràcter en els moments finals, no? La recuperació de pilota, ara l'assistència a Tomasevich. Janozoukas, que ja ha jugat per a Liadelis, demana Volkovinski i baix, való que arriba Volkovinski, sacar a Volkovinski i bàsquet de Rubén Volkovinski. També un jugador, un 4 que és molt més llançador que jugar d'esquena o prop de l'anella, no? Quasi tots els dos punts han sigut de llançaments. Allà va el triple, ara sí de Víctor Luengo, el capi, que torna a traure la casta a la canxa. Impressionant, Víctor, ahir en eixe llançament, per a tornar a alçar el partit. Harisis, personal de Montecchia. Sembla que Harisis guardava el millor per als últims, per al segon, per al tercer i últim quart. Segona d'equip, Montecchia no pot, ha de tornar Popovic. Va a buscar a Ximo Delgado, al metge. Davant de tot, bona decisió, no, perquè potser Popovic és més important ara que no, potser al final del partit, no? Encara que les quatre faltes anem a veure, no? Perquè si defensa Harisis és el jugador que està penetrant més, està creant més problemes a la defensa del Pamesa. 10 punts de Harisis, 49-51, 7-24 per a la fi del partit. Milisajevic, quarta. I vols anar traient faltes també per arribar, que arriben pront el bonus, que en els dos anteriors quarts no han arribat al bonus, els grecs. Quasi li mossega l'orella i dia que només l'acompanyava. Popovic.
Dicudis. Sacar a Dicudis. Bàsquet de Dicudis. Marcat per Esclavos. 13 punts de Dimos Dicudis. Tornar també ara Oberto. La parella ara és Dicudis-Oberto, la parella interior. Magnífic moviment de Volkovinski. S'endú la personal de Víctor, que l'ha parat ahir. Ha tornat també. Nos hem que guardant per al final Milisajevic en l'equip grec. I el tercer i últim quart són quarts de clar domini de Volkovinski. Ho ha fet tot. L'argentí. Que era la parella junta Scola i Oberto de la selecció argentina, que va ser subcampiona del món, eh? Va fer molt bon mundial, molt bon mundial. Volkovinski. Popovic, 51-53. Més apretadet seria ja empatat. Dicudis, Paraíso i Víctor. Dividís Víctor a una mà cap a dins. A la fi el valor ahir, que si truc i retruc... I la falta de Popovic. Si és de Popovic, és quinta. Jo crec que anaven ahir a lluitant els dos sense valor. Pues a la banqueta Popovic. Fa una cosa mal, que és posar la mà quan el jugador grec, Giannoutsakos, pràcticament el tenia controlat. Sobretot perquè té quatre faltes. Clar, ja no és si és falta o no. Jugar-se-la ahir. Pues, tornar Rigodó, que també en té quatre, recorden. Ja es deien que les personals podien decidir, ja veuran. Esclavo li ha enviat el baló. Aliadelis, de dos, pues pràcticament s'havia quedat sense lloc. Panos Liadelis. És una molt bona defensa de Víctor Luengo. Que demanava personal. S'ha equilibrat el percentatge d'encert de dos. Reboberto, que juga Paraíso i Rigodó, finta Rigodó, Reb Víctor, dividix, llança i trau la falta personal ara. Víctor Luengo parla a Rigodó amb ell. La veritat és que quan penetrava Víctor, pues deixava lliure important falta de Harisis quarta, quedava lliure allí fora Paraíso i Rigodó. Ha errat el tir Víctor. A veure el segon. Ara sí, entra el tir de Víctor. 51-54. Més 3 per a Pamesa. Harisis, bloqueig de Volkovinski. Pues ho apanyà Volkovinski perquè el tir no anava dins de Giannoutsakos. 17 punts ja, Volkovinski. Està seguint el màxim referent ofensiu. El que no ha tornat és Bagaric, per a res. Li va millor així amb 4 relativament més baixets i Volkovinski. Treballa, Dicudis. I ja falta personal. Se m'ha semblat de Volkovinski, no? De Volkovinski. Tercera. Quan Oberto anava ja al rebot. Ahí tenim. Llàstima que no ha centrat el tiret que havia fet ahir Fabri Oberto. Ni un punt Oberto en tot el partit, també no ha jugat massa. Ha jugat poquíssim, ha fet les tres faltes en pràcticament 3 o 4 minuts. Pues si l'ha de fer de tir de personal, complicadet. Si l'àrbit està marcant-li a Giannoutsakos, que s'ha creuat davant d'Oberto quan llançava el primer tir, no? Estava dient que no... Que no entrara. Que no entrara. Pues és el primer punt d'Oberto. Resten 5 minuts per a la fi del partit.
Christos Harisis. Volkovski bloqueja. Tellano Zakos allá fuera. Y dice el árbitro que ya falta personal otra vez. No pase ni una, ¿eh? Y están aprovechando las faltas del Palmeiras en la posición de base para jugar continuamente en bloqueos a Harisis. Harisis penetra, dins, penetra, claro. I si pot acabar, acaba, i si se li tanquen, la trau fora per llançar més de 3. Contínuament estan jugant a d'això. Quarta d'Oberto. Un altre home que s'uneix ahí a la legió d'homes amb 3 i 4 del Pamesa. 11 punts Harisis, 2 assistències. 12 punts per a Harisis. Rigodó. Paraíso i Dicudis. Víctor. Personal de l'AME que hi ha al terra. De Harisis. Si és de Harisis, és quinta, no? Sí, sí, és de Harisis. No pot ser fer jugadors que estava defensant-lo. Però si és de Harisis... Importantíssima, és la quinta. Falta. Sí, perquè estava sent... l'home del partit ara mateix en este últim quart. Si no me l'he endut a casa, només l'he tocat. Bueno, això s'equilibra un poc el partit, no? Els dos bases, Popovic i Harisis, estan fora del camp. En Víctor, que ara sí ha anat al tir de la personal. I seran... I van aportar probablement l'equip dos escoltes, no? Milisajevic i Rigodó. Sí. Pues Milisajevic, que ja es disposa a pujar 55-57. El partit està ahí en un 3 i no res i queda molt de temps. Milisajevic fora per Liadelis. Si entra val, pues val el bàsquet de Liadelis. I a més cobra la falta personal per a col·locar per davant a l'Olympiacos. Sí, la nota de Víctor Luengo. Segona de Luengo. Ha fet un molt bon moviment ahí, canviant la direcció. En la parada i anotant. Entre de banda ja els grecs, en Milisajevic, i empata 57. Ja no Zocas. Esclavo i personal de Paraíso. És primera de Paraíso i ara sí que hi haurà tir ja. Per a Olympiacos. Sou claríssima també la falta. Ha aguantat en les dues mans la penetració. Ahora esclavos, com se li dona això de les personals, bàsquet de l'ala pivot grec, 2-0-2, 30 anys, primera temporada també en l'equip. Natas dos, netamente esclavos. Y uno dal. Dos. Dos. 59-57. Rigodó. De dos, bàsquet. Això ho hauria d'haver fet més vegades. Ara és un bon moment per a Rigodó també, per a... per a marcar diferències, no? Els jugadors importants han de ser en els moments importants. Ha tret la falta personal ahí a Milojevic. Que se'n va, vol dir que és la quinta falta, sí, també. Sí. Pues van quedant-se sense bases un i l'altre, perquè ja veurem que tarda en caure-li a Rigodó. Esta li ha caigut al grec, ja veurem quant falta per a que li caiga a Rigodó. Sí, que em sembla que tenen la baixa avui també d'un jugador
que compleix aquestes funcions, que és la de Milan Tomic, que no està jugant, i això no ha aparegut. Fa que també hagi tingut que ser un escolta el que jugara de base durant alguns minuts. Kamerić, que ha tornat a pista. Jano Zakos, amb 10 segons de possessió per a Pamesa, atac important per a empatar o posar-se per davant. De 3, triple d'Antoine Rigaudó. Triple de Rigaudó. I el francès que comença a obrir el llibre. Tres accions d'elles, 5 punts seguits ofensivament i una falta ofensiva provocada. Liadelis, falten 3 minuts. S'ha llançat i passes de Liadelis. Però també si tocava era camp enrere, també. Més camp enrere que passes, no? Quan el moment toca la pilota ja és camp enrere, no? Els passes són posteriors. No pense que ahir ha fet un error Kamerić intentant jugar la pilota, perquè si la toca el primer, podia haver quedat en posició de Liadelis, quan si no la toca era camp enrere. Igual no ho tenia clar Kamerić, ja ha preferit arriscar ahir. A veure, Kamerić, que traurà de banda per a Rigaudó, Antoine Rigaudó, ocupant eixe lloc de base. Oberto, bon valor per a Fabri Oberto. Kamerić, jo crec que s'ha complicat la vida Kamerić. Oberto, bàsquet d'Oberto. Bàsquet de Fabrizio Oberto, a menys de 3 minuts. I tens mort demanat per Lefteris Subotić, perquè Pamesa, en dues jugades, s'ha posat més 5 en el marcador. En un factor important, no? La capacitat ara de Rigaudó d'assumir responsabilitat i una tripleta ofensiva en rebot forta, com és Kamerić, Dikudis, Oberto. Li està donant al Pamesa respir en atac i marcar una certa diferència. Ja dic que els dos equips tenen problemes. El Pamesa té problemes en la direcció, però els grecs també s'han quedat sense els dos jugadors que portaven el xoc, Milasevic i sobretot Caricis. Christos Caricis, que estava seguint el pulmó de l'equip en la segona part, no? Jo crec que Kalambokis baixa molt, no? Pamesa no té un base, però està assumint aquesta responsabilitat Rigaudó, que és un jugador d'un nivell alt i de fet ha sigut el jugador més important en l'últim minut, i el que està assumint responsabilitats que probablement és una de les causes pel que s'ha fitxat, no? Pues anem a veure si Pamesa aguanta la pressió, la tensió d'estos últims minuts del quart i del partit. 1-2 en directe, Eurolliga masculina de bàsquet. Dimarts va ser l'Aulep, malauradament per a Letosa no va acabar bé. Ahir sí, el Ros va fer els deures davant la vecina, i a veure si avui arredonix Pamesa. Volkovski, de 3 no entra, el rebot ben capturat per Rigaudó. Rigaudó per Abio, passa Abio, ajudant ahir a pujar el baló. Antoine Rigaudó per Sandro Abio. Sí, l'entrada d'Abio no sols és un factor també defensiu i ofensiu, no? De Rigaudó, de 2, bàsquet, vive la France! 59-66. Amb 7 punts de Rigaudó i 2 d'Oberto són el que estan marcant les diferències en els últims moments. De 2, Volkovski, bàsquet de Volkovski, a falta de 2 minuts, com veuen ahir. Per a la fi del partit, 61-66. Rep Apio. Fabrizi Oberto. Amb Apio hi ha hagut falta personal allà, com aquell que no vol. Diu, a veure si no em pillen. Difícil, és, entre els àrbitres, que no el pillen. Sí, d'esclavos, i serà llançaments de Dikudis, crec. Primera d'Evangelis Esclavos. I Dikudis té en les seues mans. Sí, l'obrir el camí de guanyar de el partit, victòria, no? A un 40 més o menys del final, una distància de 7 punts seria molt important. Pues ha anat a Dikudis, 61-67. Filat prim, un 44, Isma, és el que queda exactament. I 68.
Meset per a Pamesa. Está en les mans de l'equip de Paco Olmos. En esta ratera del Coridalus Sports Hall. Aconseguir la victòria. Liadelis a una mà, no entra, afortunadament. Llàstima ara perquè la defensa d'Avio havia sigut bona. Dicudis ha baixat el braç i això és el que ha significat la falta. La possibilitat marcat Avio. A Dicudis, no, quarta. A mi m'havia... És que de Avio era quinta. No, a mi m'havia semblat de Dicudis a baixar el braç, però després pareixia que la marcava en Avio. Liadelis posa el punt 62. Mira Liadelis. Recorden, ex de Pamesa. També entra el segon, 63-68. Més 5 per a Pamesa. Pressió en tota la pista dels grecs. Avio. I personal de Goreng, que ha tornat al partit en aquest moment, no, de Liadelis a la fi. De Liadelis, han posat la mà 2, Goreng i Liadelis, segona de Liadelis. Bueno, a Pamesa, des del que cap, això, pues, no li va malament, no? L'intercanvi de faltes vol dir que sempre té opció de fer punts, no? Ara, també seria pitjor per a Olympiacos que Pamesa poguera mantindre possessions llargues, no? Probablement van a jugar-se a això, a veure qui dels dos equips està més encertat en els tirs lliures, no? Que el Pamesa faci tirs lliures. 63-69. Més 6 per a Pamesa. Diamantopoulos. Baló dalt per a Esclavos, este per a Liadelis. Liadelis penetra. Tapa Abio, baló al que arriba Diamantopoulos i a rata i baix el mateix Diamantopoulos tira fora i queda una possessió. Això està fet. Si no passa res. Baló per a Sandro Abio, passa Abio. Ara no li fan falta, Dicudis amb Rigodó. Estem en l'últim minut i 12 segons de possessió. 6 punts amb 63-69 de avantatge, no? Si el Pamesa fa una possessió llarga i si fa punts ja el partit està totalment decidit. Allà va de 3, no hi ha triple i personal, això sí, de Goreng, que no tenia res a fer ahir amb el salt de Dicudis, i Dicudis és el que pot posar la puntilla. Sí, jo penso que el partit, si Dicudis fa algun dels seus dos llançaments, està pràcticament decidit, no? A uns 40 segons més o menys del final, en 7 punts o 8 de diferència. 15 punts Dicudis, destacat en el partit d'avui, no entra el primer de Dicudis. Recorden, 63-69, si ha anat a Dicudis, 63-70, bàsquet de Dicudis. I això està fet. Liadelis. Veurem si se la juga de 3 i de lluny. Es fa lloc. Liadelis penetra i al fi traurà falta personal. Roberto. Crec que és la quinta. Sí, sí, és quinta de Fabri Oberto. Nou faltes d'equip, però la feina està feta. Entra Tomasevic, va tornar Tomasevic a la pista. Veurem Subotic, que és el que prepara o el que vol fer. Amb això és més 7 que té Pamesa. Això és cap una opció, no? Una falta ràpida i que el Pamesa falli els seus llançaments, no? No, no, o recuperar la pilota molt ràpid, però el Pamesa ja pràcticament és esgotar la possessió o trobar faltes, no? Té el partit més o menys ja en les seues mans, però bé, fins al final sempre hi ha opcions, no? Home, molt mal tindria que ser en els pocs segons que queden remuntar 7 punts. Encara que ells no deixen de cridar ara, però ja és una altra cosa. La segona meitat ha sigut una altra cosa. Ja. Sí, sobretot l'últim quart. L'últim quart pense que ha sigut el millor
del Pamesa en tot el partit, no? Defensiva, ofensivament. Pense que Paco Olmos està molt encertat en les rotacions en l'últim quart, l'entrada de Víctor Luengo, després l'entrada en Càmeris, donar més, molt més rebot, i sobretot Ribodó ha assumit una responsabilitat que és la que jo suposo que des del club se li exigeix, no? De ser un jugador important quan arriba l'hora de la veritat. Pues 65-70. De apretar ahí Volkovski sobre Tomasevic, que trau de fons, i diu l'àrbitre que li ha de deixar, compta, i ja ells han provocat la falta personal claríssimament per a que el temps no correguera, per a que els 30 segons no correguerem, fent-li la falta Diamantopoulos a Rigodó. Hi ha que intentar que la pilota arribi sempre a jugadors de millors percentatges de tirs lliures, no? Bueno, queden 31 segons i són 5 punts. 65-71. I 65-72. A este sí que no li tremola la mà. Més 7. Per a Pamesa València en aquests escassos 30 segons. Volkovski ja amb Gorenc. Sí. A Pamesa ha efectuat canvi i ha fet entrar a Víctor Luengo per Rigodó, per a la defensa, i ara tornarà a entrar Rigodó per Víctor Luengo. Ha fet un canvi simplement per aquesta defensa la farà Víctor Luengo. A l'estil en vol, no? Uns per a defendre, altres per a atacar. Més o menys, sí. Valor per a Rigodó, passa a Rigodó, se'n va a Rigodó i, bueno, Clavos ha fet també la falta personal sobre Rigodó, però això ja està finiquitat. Sí, tot això l'únic que va fer és eixamplar més les diferències en favor del Pamesa, que ha fet un partit seriós, però sobretot en l'últim quart, en l'aportació especial de Rigodó. A l'estil Barça, no? Ahí el tran-tran, i l'últim quart hi ha un segell de qualitat que marca les diferències. Hi ha molt bones rotacions en l'últim quart, en el que tots els jugadors que han entrat, per exemple, Víctor Luengo ha cantat sense haver jugat ni un minut, i després tant Càmeris com l'entrada de Dicudis i Oberto li han donat al Pamesa, pues... Torna el canvi defensiu amb Víctor. Diamantopoulos, penetra Diamantopoulos, bàsquet de Diamantopoulos. 67-74. I ara torna Rigodó per Víctor. A 7 punts. Trau Tomasevic sobre Abio. Diamantopoulos, que fa la quarta sobre Abio. I altra vegada, a la ratlla de personal. Sandro Abio ara ha anat el primer. 67-75. I 67-76. Liadelis, cap a dins Liadelis amb personal. Veurem si Dabio seria la quinta. Amb 6 segonets per jugar, s'acomiada Dabio. I torna Víctor. Amb els jugadors de Pamesa celebrant ja pràcticament la victòria a la canxa del Pireu. A Natalia Delis, 68-76. 11 punts de Liadelis. I 69-76. Tomasevic a Rigodó, a punt de perdre. Recupera bé Dicudis, personal a Rigodó. Un poc absurda. Ja la desesperada, sí, absurda, perquè en 4 segons. I 69-76, pues, el que volen que es diga. És... Gorenc, allargar l'angoixa. Un jugador que ha fet un molt bon primer quart, però que després ha totalment desaparegut en el partit. 69-77. Va pels 15 punts. Rigodó, ja sabia ahir que no entrava.
69-77. Últim segon, s'acaba. I victòria de Pamesa València, a la qual cosa es col·loca empatat i al capdavant de la classificació. Serà primer per el millor bàsquet a Beraix. Segon Efes, tercer és l'Es Broclap, quartau Asbel Vilherbán, quedarà quint i tancaran Olympiacos, Alba i Benetton. Bé, el Pamesa igual a Efes, que probablement junt al Pamesa són els dos que no sols han començat millor, sinó que han marcat millor xoc al començament d'esta fase de l'Eurolliga. Molt bé, doncs ja acabem aquesta victòria del Pamesa València. I recordem que el diumenge més bàsquet per punt 2 a les 12:30, Pamesa València contra el Girona d'Ademola Oculaia. Adeu, bona nit.